En aquest vídeo us ensenyaré com configurar el corrector ortogràfic per tal de poder millorar la correcció ortogràfica del nostre document. El primer pas i el més important és escollir l'idioma del document perquè el corrector utilitzarà aquesta configuració per fer la correcció corresponent. Per triar l'idioma del document és tan senzill com anar a Fitxer, Idioma i escollir l'idioma en el qual està redactat el document. Teniu moltes opcions diferents. Fixeu-vos que d'espanyol teniu l'opció d'espanyol, que seria espanyol d'Espanya, o l'espanyol de Llatinoamèrica, en què acceptaria paraules que s'han acceptat les versions llatinoamericanes de l'espanyol, que són generalment paraules molt provinents d'anglicismes, bàsicament. El nostre document està escrit en català, per tant escollirem idioma català. I fixeu-vos que ens apareix en el document algunes paraules que estan marcades amb un subratllat en zigzag de color vermell i són les paraules que en principi són incorrectes. A vegades el corrector encara no està prou madur i ens dona com incorrectes paraules que sí que són correctes. Aleshores nosaltres haurem de tenir la precaució d'assegurar-nos de que aquella paraula està ben escrita o no. Per exemple, titulat, la primera paraula que ens surt marcada és ell. I si fem un clic amb el botó dret sobre aquesta paraula, ens suggereix una paraula que s'assembla molt a aquesta i que creu que potser és adient. Com us deia, el corrector encara no està prou madur i a vegades ens marca paraules que són correctes. Per exemple, ell, evidentment, és una tercera persona al singular masculina del català i és una paraula perfectament correcta. Per tant, no és una paraula que s'hagi de canviar, sinó que és un error del corrector. Quan ens passa això, per contribuir a que això no passi més en altres moments o en altres persones, podrem fer un comentari sobre aquest suggeriment. El suggeriment que ell ens està dient que en lloc d'ell potser volíem dir vell. I no és això, la paraula ell és correcta i aquest suggeriment no és pertinent. Aleshores, li posarem que el suggeriment no és correcte. Ja no ens marcarà aquesta paraula com a incorrecta i enviem aquest suggeriment a Google perquè deixaran de suggerir un canvi quan les persones escriguin la paraula ell. Deixaran de suggerir la paraula vell quan una persona escriu ell. Fixeu-vos, a titulat ens passa el mateix. Titulat és una paraula que és correcta, està ben escrita. El que passa és que no està integrada en el document, en el corrector. Fixeu-vos que ens suggereix una paraula en castellà, que és titulado. Per tant, com que la paraula és correcta, tornarem a anar a comentaris sobre el suggeriment i li direm que el suggeriment no és correcte. Continuem. Agradar. Agradar és el passat del verb agradar en tercera persona del singular i també és correcte. Aleshores, també ens suggereix agrada perquè és molt més comú que agradar. Però agradar és una paraula correcta, per tant, li direm que el suggeriment no és correcte perquè la paraula sí que existeix. Continuem. Cinema és el mateix. Ell ens recomana cine, però cinema és una paraula perfectament vàlida. Per tant, li direm que el suggeriment no és correcte. Fixeu-vos, aquí sí que hi ha un error. Història, en català, porta accent obert a la O, com aquí ens suggereix. Aleshores, fixeu-vos que simplement marcant el suggeriment que ell ens fa, ens canvia la paraula directament. A més, tenim una altra opció, i és que si li podem dir que ens la canviï directament aquesta, però també podem dir que corregeixi totes les paraules que estiguin mal escrites, o sigui, totes les vegades que història estigui escrit sense accent. Si fem clic en aquesta opció de corregeixo sempre per història, totes les paraules mal escrites d'aquesta manera estaran canviades automàticament. Per tant, no hauria d'anar a cada paraula història mal escrita corregint-la, sinó que la corregirà directament en tot el document. Moltes vegades els noms i cognoms de les persones tampoc apareixen al diccionari, evidentment, i per tant ens els marca com erronis. En aquest cas, el que hem de fer, fixeu-vos que aquí és un d'aquests casos, perquè Dalí és un cognom,
que generalment podria ser que no aparegués al diccionari perquè és un cognom. El que passa que com que són cognoms molt populars, a vegades sí que estan inclosos en el diccionari. I aquí ens estan suggerint que Dalí porta accent a la I. I efectivament així ho farem. Si no fos el cas, si fos un cognom que no apareix en el diccionari, l'hauríem d'afegir. Hauríem d'afegir aquest cognom al diccionari de manera que no ens suggerís més, no ens digués més que aquesta paraula és incorrecta, sinó que la integrem a dins del diccionari i per tant no ens dirà mai que és incorrecta. En aquest cas estava mal escrita, faltava l'accent, per tant li direm que corregeixi sempre aquest cognom mal escrit, ens el corregeixi sempre per el cognom amb l'accent. Per corregir les paraules incorrectes del document podem fer-ho anant-les buscant una per una al llarg del document, veient com estan marcades en el document, o podem utilitzar el menú de correcció. Dins del menú d'eines, ortografia i gramàtica i correcció ortogràfica i gramatical, veurem que ell directament ens va buscant una per una les paraules que considera que poden estar malament i ens fa el seu suggeriment. Nosaltres podem acceptar el seu suggeriment i per tant canviar la paraula que tenim escrita d'aquesta manera per la manera com ell ens està suggerint o ignorar aquest suggeriment i per tant deixar-la escrita com la tenim escrita. A més, seleccionant aquestes opcions d'aquí, podem acceptar-ho tot, vol dir que totes les vegades que aquesta paraula estigui així escrita ens ho canviï per la manera com ell ens suggereix en tots els casos, o per contra ignorar tots els casos, vol dir que no ens canviï mai aquesta paraula per aquesta en cap ocasió. També podem afegir la paraula al diccionari si la paraula és correcta. Si la paraula estem segurs que està ben escrita o és un cognom que està ben escrit, el més recomanable és afegir aquesta paraula al diccionari de manera que mai més ens dirà que aquesta paraula és incorrecta perquè l'haurem incorporat en el nostre diccionari propi. Aquest diccionari personal es pot modificar perquè, per exemple, si afegiu paraules que realment són incorrectes i voleu rectificar-ho, simplement accedint a aquesta opció d'aquí, mostra el diccionari personal, podem accedir a totes les paraules que hem afegit al llarg de la nostra història com a paraules correctes. Si no la volguéssim, si ens haguéssim equivocat i haguéssim afegit en el diccionari una paraula que realment és incorrecta, la podem esborrar simplement fent un clic a la paperera al costat de la paraula. Aquí dalt podem afegir més paraules i podríem anar escrivint aquí totes les paraules que sabem que ens diran que estaran malament però que cal incloure-les. Per exemple, noms d'empreses, noms propis, cognoms, noms de lloc, tot això que sapiguem, podem personalitzar, podem fer el nostre diccionari personal de manera que no ens demani mai més, no ens digui mai més que aquella paraula és incorrecta. Quines altres opcions tenim en el menú d'ortografia i gramàtica? Si anem a eines, ortografia i gramàtica, podem activar o desactivar els suggeriments d'ortografia. Això vol dir que són aquestes marques que us he dit abans, que són en zigzag de color vermell. Si no volem que ens corregeixi, que ens identifiqui aquestes paraules que ell considera que són incorrectes, podem desactivar aquesta opció i, per tant, veieu, ja no ens apareixen marcades aquestes paraules que poden ser incorrectes. Per tornar-ho a activar és simplement tornar al menú on érem i activar-ho una altra vegada. També tenim l'opció de fer els suggeriments gramaticals. Els suggeriments gramaticals estan marcats de color blau i en català no estan gaire madurs, per tant no ens n'ha suggerit cap, a part que el document està ben escrit, és un document de la Wikipedia que ha estat revisat i està ben escrit i segurament no té cap error gramatical. Però de la mateixa manera que podíem desactivar els suggeriments, les marques d'errors ortogràfics, també podem fer desactivar les marques dels errors gramaticals. I l'última opció, la del diccionari personal, és la mateixa opció que hem obtingut fent clic en aquests botons d'aquí. És el nostre diccionari personal on hi ha tota la llista de les paraules que hem anat incloent que el corrector segurament identificarà com a paraules incorrectes però que realment no ho són.